Doncs ara que estem aquí al riu d'Or, al Ridaura, us vull explicar el secret del que és revitalitzar tot el territori de la Vall d'Aro anant contra la corrent. Des de la frontera de Platja d'Aro amb S'Agaró fins al naixement del riu, tots els territoris de la vall farem píndoles i màsters per regidors, regidores, tècnics i tècniques, alcaldesses i alcaldes, els que els hi mostrarem allò que havíem pensat i quins atractius té per revitalitzar les persones en els territoris, sectors i col·lectius. Des del Ridaura con amor.